Bona tarda a tots i a totes. Gràcies per haver vingut. Jordi, moltes gràcies per els espais, per les paraules d'inici. I sense més preàmbuls, doncs donarem pas a aquesta taula rodona que clou aquest seguit de conferències que, com deia el senyor Jordi Agràs, és aquesta Catalunya que ve. Bé, avui la taula rodona és, porta per títol diferents visions d'una Catalunya independent. I m'atreveixo a dir que tenim doncs, una taula de luxe. És una taula que estem des d'Òmnium molt cofois, molt contents. Jo els deia ara al venir que moltíssimes gràcies per haver acceptat, per dir-nos que sí, per haver vingut a Tarragona, que és aquest sud de Sitges en avall. Sabeu aquest sud que costa a vegades de baixar? Doncs bé, han vingut. Els tenim aquí, tenim una taula de luxe, estem molt contents i doncs, jo únicament donaré una mica l'explicació de com funcionarà aquesta taula, però també farem una mica el perfil de qui tenim en aquesta taula. Eh? Qui són? No? Què representen? Què fan? Una miqueta. Sí, una mica de perfil, una mica perquè us vegin més bé. Dit això, doncs, la composició d'aquesta taula que tenim és el senyor Pepe Ruiz, que està a la meva dreta, és president de Veu Pròpia. El senyor Eduardo Reyes és president de Súmate. I el senyor Lluís Cabrera és president dels Altres Andalusos. Aquesta és la taula d'avui. El funcionament de la taula anirà, és a dir, tindran un quart d'hora cadascú per fer l'exposició, compartirem després un temps per si es vol fer comentaris de la taula i obrirem al públic perquè pugueu preguntar. D'acord? Bé, doncs dit això, i amb aquest una mica de pinzellades de qui són i qui tenim, doncs el senyor Pepe Ruiz és, doncs, com deia, el president de Veu Pròpia a Terrassa. És professor d'institut. Va presidir l'Associació de Veïns del barri de Can Anglada, coneixereu, l'haureu sentit dir, durant 22 anys. Veu Pròpia, que és aquesta associació que ell presideix, defensa el català com a llengua d'integració i ha subratllat el paper que els nous catalanoparlants poden jugar cara a la seva normalització, tot i les dificultats que això pot comportar. Taxativament ha afirmat que Veu Pròpia va néixer precisament per permetre l'expressió de les persones que sense perdre les seves arrels han esdevingut catalanoparlants i que no volen que ni des de dins ni des de fora dels països catalans ningú s'atorgui el dret, sovint amb intencions poc honorables, de parlar en el seu nom. Veu Pròpia, doncs, és una associació de nous catalanoparlants, dones i homes de totes les edats que no van tenir el català com a llengua inicial, però que l'han adoptat com a llengua pròpia, sense renunciar ni renegar a res. I en defensen, com a llengua de qui la defensa, aquesta llengua, com a llengua de cohesió social i com a llengua comuna de tots els residents als territoris de parla catalana. Aquesta entitat, Veu Pròpia, nous catalanoparlants a favor de la llengua catalana, neix a Barcelona el 2002. La primera delegació va ser a València el 2004 i la tercera a Terrassa el 2006. Diu, amb algunes expressions, el seu president, el Pepe Ruiz, frases com: els andalusos també vivien en pisos patera. La llengua és un valor cultural de primera magnitud, que si parla en català deixaran per sempre la maleta d'estranger i veuran com la gent d'aquí els escolta amb una altra actitud. Eduardo Reyes, tenim també aquí al mig de la taula. Fa 50 anys que va arribar a Catalunya amb els pares i els seus germans. Venia de la ciutat on havia nascut, Còrdoba. En cerca buscava un futur millor, com molts. Avui, l'Eduardo Reyes viu a Cervelló, a Baix Llobregat, té fills i té nets catalans. És president de Súmate, una entitat
que aplega ciutadans castellanoparlants que volen la independència de Catalunya. Aquesta entitat va començar, fixeu-vos bé, amb un primer grupet de coneguts d'uns quants que eren del Baix Llobregat, que eren amics, no? Sí. Potser ens us comentaràs. Sí. Ell era de Cervelló i n'hi havia que eren de Sant Feliu de Llobregat, de Sant Joan d'Espí, de Sant Vicenç dels Horts, i alguns es coneixien com a feina. I van posar fil a l'agulla de muntar aquesta associació. Van anar ampliant el cercle per Twitter i per Facebook, i com que tots vivien en aquests pobles i en aquests ciutats de la vora, ho van tenir superfàcil poder-se organitzar. L'entitat de Súmate, avui ja molt coneguda i reconeguda per molts i per tothom gairebé, s'ha fet coneguda però sobretot arran d'aquell vídeo que vam veure tots d'aquell pa que es tallava, se'n recordeu aquell pa? En el qual hi havia diferents testimonis que explicaven per quin motiu volien un estat propi. Amb el vídeo i amb l'esforç que van fent dia a dia i que fan, cada dia pleguen més gent. També el treball constant de tota l'associació. Aquí tenim representants de la seva associació a Tarragona, la mare i la Nicolás Saldés, allà. Per tant, són com a... Les coneixem molt, molt bé. Per això han tingut tanta força, també, no? Per aquest treball que dic, com tota la vida, sense treball poc es consegueix. Per tant, per aquest treball constant de que estan fent arreu del país, constantment amunt i avall, amunt i avall, amunt i avall, cap a la dreta i cap a l'esquerra. I diu frases com aquestes. Diu, vull que Catalunya sigui un país que pagui la pena. I diu també, Catalunya ha estat espoliada des que fou conquerida. Catalunya és tractada com una colònia. Ens donen allò justet, justet, per anar fent retallades cada vegada. I també diu, el dret a decidir no el pot evitar ni impedir ningú. El senyor Lluís Cabrera, tenim aquí a l'extrem de la taula, moltes gràcies també. Sí, a l'extrem de la taula. Sí, molt bé. És president dels Altres Andalusos. És originari de Jaén, de la població d'Arboniel concretament. Diu ell, és un poble tan petit, com diu, ell mateix diu, que és tan petit i tan verge i tan petit que ha de dependre d'un altre. És veritat això, no? Eh que sí? Depèn d'un altre. Depèn de Jaén. No? De Cambil. Ah, per tant... És un poble que ens és pròpia. Que és... Això ja, des que vaig venir ja, ja seré que va. Ara 8 quilòmetres i tota la riquesa nostra són poble. Fixeu-vos, per tant, sap de què va. D'acord, que també. Lluís Cabrera, diu, va emigrar amb 9 anys a Barcelona, és a dir, va venir cap a Barcelona quan tenia 9 anys amb la seva família. Va anar al barri del Verdun i va participar amb 16 anys ja per començar en la creació de la penya flamenca Enrique Morente. I a partir d'aquí ja no pararà d'involucrar-se en moments socials. Diríem que és un punt de partida que li comença als 16 anys i que encara es manté i encara continua. A l'any 1979, va fundar el Taller de Músics, a través del qual, al llarg d'aquests anys, ha anat modificant substancialment l'activitat jazzística i flamenca a la península Ibèrica. Per tant, és un adreçant musical molt important de Lluís Cabrera, suposo que de tots coneguts, perquè el 2005 van registrar un CD, Homo das Cuba, del Taller de Músics, no? Ho dic bé? Sí? Sí, però va ser de broma, això. Ah, va ser de broma, molt bé. Un gran somatís és després, això. Sí? Vos ho diràs després? És una broma. És una broma, va. Una inclassificable i dansa variant, diu, de l'Spoken Word. Va publicar Els Altres Andalusos, a l'esfera de llibres, el 2005, una crítica de l'actitud que defensa l'Espanya uniformada, la que no vol entendre aquesta Catalunya, però també és una crítica també de la Catalunya estancada en el tòpic de l'immigrant dels anys 60. El 2008 participa en l'elaboració d'un treball de recerca
que l'any 2009, sota el títol Fabricar l'immigrant, que l'edita Pagès Editors, a Lleida, el 2009, es convertirà en el segon llibre de l'Associació dels Altres Andalusos. Al cap d'un any, publica en solitari un assaig sobre les contradiccions de les identitats de Catalunya i titula Catalunya serà impura o no serà? Ho va editar en Pòrtic, el 2010. Ell s'autodefineix com a agitador cultural, fundador de l'Associació dels Altres Andalusos i president del Taller de Músics, és en una de les escoles de música de Barcelona. I diu, és que entre la cultura catalana i la cultura andalusa no hi ha diferències. És cultura mediterrània. La gastronomia andalusa i la catalana és la mateixa. De jotas, de fandangos, de romansos, de cants de treball, de cants d'anar a segar i batre i cant a les mines, aquí i allí. Un altre que diu, hem d'arribar a un estat propi amb menys injustícies de les que hi ha ara. Bé, aquesta és una mica, el perfil, aquesta mica de biografia perquè doncs, tinguem present qui tenim doncs, en aquesta taula i ara ja donaré pas a les paraules, com deia tenim 15 minuts, però si són 20 doncs també, també. Oh, però fem 15, fem 15? 15 millor. Sí, però és que 15 doncs, molt bé. És, doncs donem 15 minuts i comencem per...